L'Ocupal és un projecte de formació professionalitzadora per a joves de 16 a 19 anys. Un programa en el que els joves que no treballen i no estudien poden aprendre un ofici i trobar feina. Per aconseguir-ho, un professional del sector s'ocupa de la seva formació i un educador vetlla pel benestar personal i del grup. La manera d'aprendre l'ofici és totalment pràctica. Els joves van treballant per diferents municipis de l'Alt Empordà, on realitzen les tasques de la professió que estan aprenent. Fan feines forestals, arranjaments del mobiliari urbà o fins i tot atenen a persones per a fer-los tractaments d'estètica. Per a complementar la formació, es donen les eines necessàries per a que els joves millorin les seves habilitats i es formin en diversos àmbits. Es realitzen currículums, fan entrevistes de feina, xerrades sobre hàbits saludables, tallers de mobilitat segura, cursos de manipulador d'aliments i prevenció de riscos laborals, etc. Tot en pro d'un futur millor pels joves. Junts, lluitem per aconseguir-ho.